la localitat de Sant Xenxo es prepara per a la imminent arribada del rei Joan Carles. En la seva primera visita a Espanya, des que fa gairebé 2 anys, va instal·lar la seva residència a Abu Dhabi. Durant aquests dies s'allotjarà a casa del seu amic Pedro Campos, president del Real Club Nàutic del municipi de Pontevedra. La casa del rei informava nit en un comunicat del retorn del rei emèrit. La seva arribada a Galícia està prevista avui capvespre. Després de la seva estada a Sant Xenxo, Joan Carles I i Felip VI es veuran a Madrid dilluns que ve. Així ho van acordar el passat diumenge, en una conversa telefònica que tots dos van mantenir a Abu Dhabi, on el monarca espanyol havia acudit per transmetre les seves condolències per la mort del president dels Emirats Àrabs. Aquesta visita s'emmarca en el desig que l'emèrit va manifestar en una carta que va enviar a la Zarzuela el passat 5 de març. Volia desplaçar-se amb freqüència a Espanya per visitar la família i amics i organitzar el seu lloc de residència privat. Aquesta missiva va ser remesa per Joan Carles després de conèixer-se que la Fiscalia arxivava totes les recerques que havia obertes contra ell.